Molt bé, vinga. Vinga, Aran, va, anem a classificar. Carai, Aran, superbé, molt bé. Molt bé. Vinga, Maura. A veure si agafem una cosa gran, mitjana i petita. Tu mateixa. La petita? La què? Ah, vale. Molt bé, i? Carai, Maura, superbé. Molt, molt bé, molt bé. Vinga, Jan. Ho farem tots, no us preocupeu que ho farem tots. Què? Molt bé, gran. Mitjà. Molt bé, Jan, molt bé, molt bé. Vinga, ara l'Einar. Vinga. Ara veurem aigua. Sí, ara. Vinga, Einar, hem de buscar una cosa gran, una cosa mitjana i una petita. Gran. Mitjà, molt bé, Einar. Superbé, Einar, molt bé, superbé. Vinga, va, Francina. Ho farem tots, Sí, i tant. Molt bé, mireu que bé ho fa la Francina, va. La mitjana. I... Superbé, Francina, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Queden 3 només? Home, doncs vinga, l'Ada que ja no es pot aguantar més, Va, Ada, que no et pots aguantar més, va. Bueno, ara ho farem tots. Què? La què? La mitjana. Aquesta és la mitjana? Mira bé les altres que tens. Mira bé les altres que tens aquí al terra, que et queden. Quina és la gran, la mitjana i la petita? Ah, vale. Ara sí. Mira, a veure, quina és més gran? Aquesta o aquesta? Quina és més gran, aquesta o aquesta? Ara, quina és més gran, aquesta o aquesta? Mira, aquesta o aquesta? Espera, que no puc fer les dues coses alhora. Quina és més gran? Aquesta. Molt bé, doncs aquesta serà la mitjana, oi? Doncs a veure. I aquesta serà la... petita. Molt bé. Bueno, un superaplaudiment a tots, no? Ara ho faran els nens que no ho han fet encara, vale? Sí. Tots ho hem fet moltes vegades, perquè n'hem d'aprendre molt. Vale? Ara ho farem als altres nens.